Queden exactament 4 minuts per la sortida. Estem a Roda de Berà, estem a la zona turística, a prop del Rot de Sant Gaietà. Concretament, la sortida ha sigut a la platja La Barquera. La disciplina d'Aquabeach Trail consisteix en unir dues disciplines, que és el córrer, el trail, amb la marxa aquàtica. Fent trams de córrer amb trams de marxa aquàtica. Tenim que fer uns mínims de 3 transicions. I la mitja està entre el 60-40 d'aigua o 40-60 de terra. És més dur del que sembla. Lo bonic d'això, de l'Aquabeach, és això, és anar alternant mar i terra, perquè és els moments en què intervé l'estratègia, no? Perquè aquí se li dona més bé una cosa, se li dona més bé l'altra, segons com llavors és quan te permet prendre distància. Si intercales poc, dins de l'aigua és molt difícil avançar, i llavors vas molt agrupant, no? I el terra et permet això, jugar una mica més amb l'estratègia, no? Ens he escapat un grup de 5, i jo el tram de córrer m'agrada córrer i vaig bastant fort, però el tram d'aigua, a la mínima que t'escapaves, no podies anar sol perquè no podies escapar-te. Avui el campionat ha sigut una prova molt més dura del que seguia normalment, i després també ens hem trobat que les onades bellugaven molt el personal i no podíem portar el BNI, que és el bon nivell d'immersió, massa correcte. Normalment els campionats de Catalunya d'Aquabeach Trail, a diferència de les altres disciplines de marxa aquàtica, s'hi apunten cada vegada més corredors, més gent que fa trail i de més. Llavors això també els ajuda a ells a entrenar i a nosaltres ens aporta molta més gent. És un esport molt complementari. Això, la gent de muntanya, que no tens impacte i en canvi treballes molt, que intercales les dues coses, la gent que corre per muntanya ho hauria de practicar perquè és una cosa que els aniria molt bé i a part ens aniria molt bé que hi hagués gent jove i forta. El perfil de la persona que fa Aquabeach Trail és un corredor, normalment són corredors de trail, o una persona que ve de triatló, algun semiprofessional del ciclisme hem tingut avui, que també es mou molt bé, em sembla que arribava amb el grup dels avançats, però va molt destinat al corredor de trail, que a més vol tastar l'aigua, ja que és un esport a la marxa aquàtica que no tenim impacte. Jo corro per muntanya, també estic a la selecció de raquetes de neu de la federació i tot el que sigui córrer m'agrada. I divertida, és una cosa diferent i que penso que és per tots els públics i penso que pot enganxar a molta gent.